ara més que mai, la lluita contra la barbària, la lluita contra el terrorisme, la unitat de tots els demòcrates, la unitat dels que pensam que la societat val la pena viure-la des de llibertat i des de la democràcia i des del respecte, estic segura que això acabarà guanyant. Però, sens dubte, hem de lamentar una vegada més una situació duríssima pel poble francès, però que també és per tots els pobles democràtics del món, que ens sentim en aquests moments molt a prop d'ells i, per tant, la solidaritat absoluta en el govern francès, en el poble de Nícia i a tots els que en aquest moment estan patint una situació molt dolorosa. Un verdadero problema de fondo que tenemos que primero estudiar, porque es muy difícil remediar una enfermedad si no se conoce la enfermedad en sí, y una vez que se vea hay que entre todos luchar para que esto no sea posible. El mundo musulmán no es un mundo de guerra, estos pocos quieren enfrentarnos unos con otros y no lo van a conseguir.